Salvem el català. Gramàtica parda. Get. Exemple, aquells rics són de la Get 7. Gramàtica parda. A mi m'agrada la Get amb cacau. Munta. Exemple, aquell genet munta un cavall. Gramàtica parda. He aparcat malament, m'han posat una munta. Jacau. Exemple, mira, aquell s'està entrebancant. Jacau. Gramàtica parda. A mi m'agrada la llet amb jacau. Plorar. Exemple, para de plorar, no passa res, home, eixuga't les llàgrimes. Gramàtica parda. El cel està molt tapat, agafa el paraigües que avui segur que plourà. Si Dalí fes un podcast, seria com el nostre, Els Mansos.